La història del Barça, segons Cracòvia. Capítol 3. El segrest de Quini. A començaments de 1981, un Barça presidit per Josep Lluís Núñez caminava ferm cap al títol de Lliga. Aquell 1 de març de 1981, el Barça golejava l'Hèrcules d'Alacant per 6-0 i Enrique Castro Quini en marcava 3. Malauradament, després del partit, el golejador del Barça era segrestat. Mira, Joan, això és gravíssim, Algun indeseable ha retallat una revista i ha enganxat les lletres en un paper. A veure, president. És que quina manera de malgastar una revista que val 25 pessetes de les actuals pessetes. És que, vamos, aquesta revista ja no serveix ni pel terra fregat. És una nota de segrest. Han segrestat el Quini. I volen que paguem el rescat. Bueno, això ja no podré ser, El soci i simpatitzant culer va quedar consternat per la desagradable notícia i el rendiment de l'equip va anar baixant fins que va perdre el liderat de la Lliga. Però, president, hem de fer alguna cosa. Potser són els segrestadors. Futbol Club Barcelona, dígame. Tenemos secuestrado a Quini y queremos 100 millones de pesetas en billetes sin marcar. Señor secuestrador, yo solo le puedo dar 2 pesetas, un botón, un sus, y en la cesión por 3 temporadas de Charlie Reixac, Per sort, la policia va dur a terme una operació i va poder alliberar en Quini. Señor secuestrador, está bien. Pagaré, Hola, som la policia. Acabem d'alliberar el Quini. Tranquil, si ha pagat l'estat li retornarà els diners, perquè ha pagat. Hola? Sí, claro, sí. Vale. 1.000 millones de pesetes, que no és moco de rabo, Cap problema. Alguna cosa més? I les escriptures de 3 hotels. I 3 hotels, I 2 cotxes dirigidos per als nens. Vaja. I un collar de perles, per la Maria Lluïsa. Sí? I així fou com es va alliberar en Quini i el Barça va aconseguir els diners necessaris per fitxar en Maradona per la temporada següent.